Veig ara el pla d'estudis del màster a la Universitat Jaume I. Segons indica el Ministeri, el màster ha de ser presencial en almenys el 80% dels crèdits. En el cas de les universitats que només imparteixen formació a distància, l'única exigència quant a la presencialitat és per al pràcticum, que diu que ha de ser completament presencial. La Universitat Jaume I és una universitat que imparteix formació presencial i, per tant, ens pertoca el requisit del 80% de la presencialitat. Així, a la memòria de verificació es fixa que per a cada crèdit hi haurà 8 hores de classe i la resta, fins a 25, seran hores de treball personal de l'alumnat. El pràcticum tindrà una presencialitat major, concretament 200 hores. Al nostre pla d'estudis hi ha 4 assignatures al mòdul genèric per un total de 20 crèdits i 3 blocs d'assignatures del mòdul de l'especialitat per un total de 24 crèdits. Tot això, juntament amb el pràcticum i el treball final de màster, sumen els 60 crèdits. Les guies docents de totes les assignatures del màster les pots consultar al Sistema d'Informació Acadèmica de la Universitat. Les especialitats que tenim activades a la Universitat Jaume I són les que veiem ací.